Com a mestre ens fa replantejar moltes coses. De fet, veiem més enllà de cada cosa que fem. La presència activa del pensament dels alumnes a l'aula ens ha permès reflexionar i millorar la nostra tasca com a mestres i construir tots plegats l'escola que volem. Mestres de l'escola ens dona l'oportunitat de setmanalment treballar d'una manera diferent, de crear una dinàmica de diàleg on els alumnes van desenvolupant el seu pensament. Són eines que ens donen estabilitat, patró i seguretat. També la gestió de la incertesa a l'hora de desenvolupar una classe. A filosofia sabem com comencem, però no com acabem. Hem anat descobrint que no és un problema, sinó un camí ple de possibilitats. A les mestres ens fa més conscients de les habilitats del pensament, dels processos pels que passen els nostres infants, però a més també entrem en una dinàmica de fer preguntes que s'extén més enllà de l'estona de filosofia. L'Escola Delta ens ha permès canviar la manera de veure l'educació en general, la manera de fer, de deixar que siguin ells i elles qui trobin les respostes, que la mestra no ho ha de dir tot. M'ajuda a qüestionar també com el guiatge de l'alumnat, quines preguntes haig de fer, en quin moment haig de participar o no participar. M'ajuda també a l'autoreflexió. El docent ha canviat perquè ha après a generar bones preguntes que generen espais de debat on són els alumnes els que troben les solucions. Per tant, per a nosaltres la filosofia és fonamental. Acompanyar la construcció del pensament, sobretot del pensament crític, demana preparació, autoreflexió, que sens dubte t'enriqueixen com a mestre i com a persona. Quan treballem amb les altres àrees, sigui matemàtiques, llengua, treball d'investigació, apliquem també aquest mètode filosòfic, ens plantegem preguntes, establint un diàleg per arribar tots junts a un coneixement, tant propi com comú.